Hola, bon dia, amics i amigues. Pensant en els nens i en aquells que no són tan nens, avui us llegiré un conte que vaig traduir l'altre dia i que em va semblar que s'esqueia bastant en aquests moments. A veure si avivem el nen interior, que tot ho pot. La volta a la ciutat. En Pau era un noi molt actiu. No podia estar sense fer alguna cosa interessant o útil. Mai s'avorria perquè la fantasia sempre li disposava un joc, un treball, una activitat. També era tenaç. Un cop presa una decisió, no feia marxa endarrere. No deixava les coses a mitges. Un dia que no tenia escola i estava sol a casa, va fer ràpidament els deures i estengué damunt la taula un gran plànol de la ciutat, contemplant una llarga estona l'embull de carrers i places, d'avingudes i carrerons. Més estretes en els barris cèntrics i més obertes on els ravals perifèrics es confonien amb el camp. Quasi sense adonar-se'n, Pau subjectava el compàs entre les mans i dibuixava al damunt d'aquella desordenada madeixa de línies i espais un cercle exacte. Quina estranya idea li passava per la testa, al cap i a la fi? Per què no intentar-ho? D'acord. Havia pres una decisió. Fer la volta a la ciutat. Però la volta literal. Els carrers giren en ziga-zaga, canviant cada moment per caprici, abandonant un punt cardinal per encalçar-ne un altre. Inclús les grans carreteres de circunvalació es troben traçades en cercles, per dir-ho d'alguna manera. No estan traçades amb compàs. Altrament, en Pau volia fer la volta a la ciutat caminant sempre per la circumferència marcada pel seu compàs, sense desviar-se ni un mil·límetre de l'anell, nítid com una vella idea. Per casualitat, el cercle passava just per l'avinguda on vivia en Pau i la seva família. Es guardà el plànol en una butxaca. A l'altra s'hi guardà un panet, per si de cas li entrés gana. Som-hi! Ja és al carrer. En Pau decideix anar cap a l'esquerra. El cercle del compàs segueix l'avinguda un bon tram. Després el travessa en un punt on no hi ha pas de vianants. Però en Pau no desisteix del seu projecte. Ell també, com el cercle, travessa el carrer i es troba davant d'un portal. Des d'allí continua recte. Malgrat que el cercle segueix pel seu compte, abandonant l'artèria urbana. Sembla ser que passa per aquell grup de cases i surt per l'altre costat, a una placeta. En Pau, acabat de donar un cop d'ull al plànol, entra al portal. No hi ha ningú. Endavant. Hi ha un pati. Es pot travessar,
I ara què? Ara hi ha escales, però en Pau no sap si pujar. Arribaria a l'últim pis, no podria sortir al terrat i després hauria de saltar d'un teulat a l'altre. Una marca de llapis enfila de pressa pels terrats, però els peus, sense ales, no és el mateix. Per sort, en el replà de l'escala hi ha una finestreta, un xic alta, per cert, i no molt ampla. En Pau constata el seu plànol. No hi ha dubte. Per seguir el cercle cal passar per allí. No queda cap altra solució que enfilar-se. Tan bon punt s'ajup per llançar-se cap amunt, sobtadament una veu masculina que ve del darrere seu el sorprèn, quedant immobilitzat contra la paret, com una aranya espantada. «Ei, xaval, on vas? Quin et passa pel cap? Baixa de seguida!» «Parla amb mi?» «Sí, però digues-me, no seràs un lladregot, oi?» «No sembla que facis pinta d'això. Llavors?» «Que potser estàs fent gimnàstica?» «La veritat, senyor, només voldria passar cap a l'altre pati. Només has de sortir, donar la volta a la casa i entrar en el següent portal». «No, no puc». «Ja ho entenc. N'has fet alguna i tens por que t'enxampin». «No, li juro que no he fet res greu». En Pau observa atentament el senyor que l'ha aturat al replà del finestral. Malauradament, sembla una persona amable. Du un bastó, però no el fa servir per amenaçar. Es recolza damunt seu somrient. En Pau decideix fiar-se d'ell i li confia el seu projecte. «La volta a la ciutat», repeteix el senyor, seguint un cercle dibuixat amb el compàs. «Això és el que desitges aconseguir?» «Sí, senyor». «Fill del meu cor, això és impossible. Què faràs si et trobes davant una paret sense finestres?» «La saltaré». «I si és massa alta per saltar-la?» «Faré un forat i passaré per sota. I quan arribis a la vora del riu, mira, en el teu plànol, el cercle passa pel riu en la seva part més ampla. I en aquesta part no hi ha ponts. Però sé nedar». «Ja ho entenc. Ja ho entenc. No ets la mena de persona que es rendeix amb facilitat, veritat?» «No. Se t'ha ficat al cap un projecte tan precís com el cercle d'un compàs. Què vols que et digui? Intenta-ho. Llavors, em deixa passar per la finestra?» «Faré més que això. T'ajudaré. Poso les mans per fer-te una escaleta. Posa el peu aquí dalt. Ànims. Estigues alerta a caure de peus». «Moltes gràcies, senyor, i fins ben aviat». En Pau segueix tot recte. No exactament recte. Ho ha de fer en cercle, sense sortir-se ni una mica de la línia que ha dibuixat en el seu plànol.
Ara es troba al peu d'un monument eqüestre. Un cavall de bronze trepitjava un pedestal de marbre. Un heroi, del qual en Pau ignorava el nom. Subjecta les rendes amb la mà esquerra, mentre amb la dreta senyala una meta llunyana. Sembla apuntar precisament la continuació del seu cercle. Què fer? Passar entre les potes del cavall? Enfilar-se pel cap de l'heroi? O senzillament passar pel costat del monument? Mentre reflexiona la manera de resoldre el problema, en Pau té la sensació que l'heroi, des de dalt del seu cavall, ha entornat el cap. No massa, just per mirar-lo i picar-li l'ullet. Començo a veure visions, murmura en Pau espantat, però l'heroi de bronze insisteix. Ara, a més, baixa la mà que apuntava feroçment a la meta i fa un gest de convit. Puja, diu, munta. En aquest cavall hi ha lloc per dos. Però jo, veuràs. Vinga, no em facis perdre la paciència. Creus que jo no sé cavalcar per un cercle perfecte sense sortir-me de la tangent? Jo et portaré a fer el teu viatge geomètric. T'ho mereixes, perquè no has deixat que et desanimin els obstacles. Gràcies, li ho agraeixo de debò, però... Uf, que pesat ets! I també ets superb. No t'agrada que t'ajudin, eh? No és això. Llavors, només perds el temps en futileses. Puja i anem. M'agrades perquè saps oferir quelcom vell i dur-ho a la pràctica sense pensar en les dificultats. Ràpid! El cavall s'està despertant. Has arribat aquí just l'únic dia de l'any en el qual, no sé per quin encanteri, ens està permès fer una cavalcada. Com en els bons temps. Et decideixes o no? En Pau es decideix. Ja està a la cadira. Ja vola. Allà es troba la ciutat, als seus peus. I allà, dibuixant damunt la ciutat, un cercle d'or, un camí perfectament resplendent, tan precís com el dibuix del seu compàs. Gràcies, amics. Us estimo.